A Tavertet hi viuen una parella de personatges molt curiosos, en Joan de Balà i Carme la Pastora. Fan més de 3 metres d'alçada i es tornen bojos saltant i ballant pels carrers i places dels pobles de Catalunya. Feia temps que no paraven de remugar. Nosaltres també volem anar a veure cinema al nostre poble. Ja sabien que a Tavertet només hi viuen 102 persones i econòmicament era molt difícil. Però ells tossuts argumentaven que tenien els mateixos drets que la resta de gent d'altres pobles, viles i ciutats del país per poder gaudir de cinema a prop de casa. Te'n van donar la murga que l'any 2017 la Colla Gegantera, amb el suport de l'Ajuntament, va decidir crear un cineclub, el Cineclub Geganters de Tavertet. I aquell mateix estiu es va presentar en societat, amb l'Àlex Gorina com a padrí i amb 3 projeccions de cinema a la fresca que van tenir molt bona acollida. Des d'aleshores s'ha consolidat una programació estable entre els mesos de setembre i juny i de cinema a la fresca els mesos de juliol i agost. Ja portem més de 30 sessions i més de 800 espectadors. Gràcies a l'ajuda de l'Acadèmia del Cinema, des del mes de setembre passat, hem entrat al cicle Gaudí, circuit estable de cinema català. Salut, Falera Gegantera, visca el cinema i llarga vida als cineclubs!